L'aigua que arriba a les cases de Costitx, Sineu, Ariany, Vilafranca i Santanyí no és apta per al consum humà. En aquest darrer cas, excepte algunes zones com Salqueria Blanca. A Sencelles, Santa Margalida, Manacor i Felanitx, l'aigua no potable la reben els veïnats de part del municipi. A Sineu, els veïnats fa anys que es veuen obligats a comprar aigua embotellada per cuinar o per beure. I no és bona. No la podem emplear. Per beure no en poden beure ni una mica, eh? Perquè estic cansada de comprar garrafes, jo. Fa 8 anys que visc aquí i que encara no tenim cap resposta, pareix que mos agafen el pèl. L'Ajuntament, juntament amb la Mancomunitat d'Esplà, fa feina per resoldre el problema i recorden que la competència de l'arribada d'aigua als municipis és del govern. El que hem fet és posar-nos a la una tots per nosaltres, ensornar els recursos, solventar aquest problema per nostres veïnats. A Santanyí el principal problema és la sobreexplotació dels aqüífers, per la qual cosa l'Ajuntament, juntament amb els de Campos i Set Salines, volen una desaladora mòbil que sigui finançada en l'impost de turisme sostenible. És una desaladora portàtil, el qual vol dir que si ara la financien, si el dia de demà, no saben quan, mos arriba el que és aquesta aigua que ve de la costera o l'aigua que ve de les diferents depuradores que hi ha a Mallorca, pues, llavors la podrien agafar i la se'n podrien dur a una altra banda. L'Ajuntament de Manacor ha dissenyat un pla per millorar la qualitat de l'aigua que subministra els veïnats. L'any vinent preveuen que entri en funcionament una planta potabilitzadora, a la qual posteriorment s'hi afegirà l'arribada d'aigua de la costera i de la desaladora de Palma gràcies a la canonada que Abacua construirà entre Petra i Manacor.